Hola, amics i amigues, benvinguts a Conta'm un conte. Soc Glòria i avui vaig a contar-vos el conte del xicotet conillet blanc. Ja sabeu, ens hem de preparar. Respirem. Ulls de mussol ben grans, orelles d'elefant i boca de pinyó, que comença la funció. Ui, vosaltres vos heu preparat molt bé, però el conillet blanc no vol eixir? Què passa? Oh, diu que està una miqueta trist. No sé què podríem fer, a veure... Ja sé, n'hi ha una cosa que quan estem tristos ens anima molt, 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 molt. Sabeu què és? Sí? És la música. Sí, molt bé. Doncs mireu, vaig a ensenyar-vos una cançó d'un conillet, a veure si així el conillet blanc s'alegra una miqueta i vol eixir. Estigueu molt atents perquè després l'hem de cantar tots junts. Mireu, diu així. Conillet, vine aquí, vine afora, conillet, vine aquí, vine afora, juga amb mi. Vinga, ara la cantem tots junts, a veure si així el conillet s'anima. Preparats? Conillet, vine aquí, vine afora, conillet, vine aquí, vine afora, juga amb mi. Ah, que sí, sí, sí. L'heu fet superbé perquè mireu, aquí tenim el xicotet conillet blanc. Aquest conte és un conte de José Ballesteros i d'Òscar Villar i l'ha publicat l'editorial Calandraca. Recordeu, ulls de mussol, orelles d'elefant i la boca de pinyó, que ara sí comença la funció. Hi havia una vegada un xicotet conillet blanc. Un dia va anar a l'hort a buscar cols per fer una sopa per dinar. Ti-ti-ti, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Va agafar 4 cols. 1, 2, 3 i 4. I com que l'hort estava molt a prop de la seva casa, es va deixar la porta i la finestra obertes. Però quan va tornar... Oh! Sorpresa! La porta i la finestra les va trobar trencades. Així, el conillet, que portava a la seva bossa totes les cols per preparar una sopa, va picar a la porta i des de dins es va sentir una veu que va dir: «Qui és? Soc jo, el xicotet conillet blanc, que vinc d'agafar cols i vaig a fer una sopa». «Doncs jo sóc la cabra cabressa i saltaré damunt del teu cap si no te'n vas ben de pressa». I el xicotet conillet blanc va marxar d'allí molt de pressa perquè no volia que la cabra cabressa l'agafés. Camina, que caminaràs, es va trobar amb un bou. Vosaltres sabeu com fa el bou? Sí? A veure? Anem a comprovar-ho. Sí, molt bé. Doncs allí estava el xicotet conillet blanc quan va trobar el bou i li va dir: «Hola, sóc el xicotet conillet blanc. Ha vingut a la meua casa la cabra cabrosa que si em salta al damunt em destrossa. Tu vols venir amb mi?» Jo no hi vaig, que em fa molta por», li va respondre el bou mentre s'allunyava. El xicotet conillet blanc es va quedar molt trist. I camina, que caminaràs, es va trobar amb un gos salxitxa que era molt llarg. I vosaltres sabeu com fa el gos, no?
A veure, com fa el gos? Comprovem? Sí, molt bé. Hola, sóc el xicotet conillet blanc. Vaig anar a l'hort a agafar cols per fer una sopa, però quan he tornat a casa m'he trobat amb la cabra cabrunta, que si em bota al damunt em descollunta. Vols venir amb mi? Jo no hi vaig perquè em fa molta por, li va respondre el gos mentre s'allunyava. El conillet, cada vegada més trist, es va trobar amb un gall. Com fa el gall? A veure que no vos he sentit molt bé? Anem a comprovar-ho. Molt bé! Hola, sóc el xicotet conillet blanc. Vaig anar a l'hort a agafar cols per fer una sopa i quan he tornat a casa m'he trobat amb la cabra cabrosa, que si em salta damunt em destrossa. Vols venir amb mi? Jo no! Jo no hi vaig perquè em fa molta por, va dir el gall mentre s'allunyava. El conillet cada cop estava més i més trist. No podia tornar a casa seua. I camina, que caminaràs, es va trobar amb la formiga ravanxa. Què te passa, xicotet conillet blanc? Que vaig anar a buscar cols a l'horta i quan he tornat a casa per fer una sopa m'he trobat amb la cabra cabrunta, que si em salta al damunt em descollunta. Doncs jo vaig amb tu, va dir la formiga ravanxa. Jo no li tenc por a una cabra caprina. I així, el conillet blanc i la xicoteta formigueta van anar a la casa del conill i van picar a la porta. I van sentir una veuassa de dins que cridava: «Qui és? Aquí no entra ningú! Jo sóc la cabra cabressa i saltaré damunt del teu cap si no te'n vas ben de pressa!» Però la formiga ravanxa li va contestar: «Doncs jo sóc la formiga ravanxa i si no te'n vas, te'n picaré la panxa!» I a la cabra cabralla li va esclatar la rialla. «Ha, ha, ha, ha! Una formiga tan xicoteta com tu, amb una cabra tan gran i tan forta com jo, bah!» I la cabra cabressa va tancar la finestra i es va quedar a dins. La formiga ravanxa, que era molt xicoteta però era molt llesta, va pujar per la porta, va entrar pel pany i li va picar a la panxa. Ah! I la cabra cabressa va eixir de la casa corrent i dient: «Jo sóc la cabra cabressa i aquesta casa ja no torne més perquè ja no m'interessa!» I així és com el xicotet conillet blanc i la formiga ravanxa es van fer molt amics i van cuinar una sabrosa sopa de col i se la menjaren. I com que no volgueren, a mi no me'n guardaren. I conte contat, conte acabat. Si us ha agradat, podeu aplaudir. Adéu.